els ho dèiem, Carles Puigdemont compareix a aquesta hora des de Berlín per valorar la seva situació politico-judicial i també la decisió de la justícia alemanya de deixar-lo en llibertat i de no extradir-lo a Espanya pel delicte de rebel·lió. El sentit. Vostès utilitzant tres idiomes, el català, el castellà i l'anglès. I després em sometré a les seves preguntes i intentaré respondre-les com bonament pugui. Avui tenim, com sabeu, gent a la presó i gent a l'exili. Creiem que vull començar les meves primeres paraules recordant el patiment injust que estan passant els meus companys i companyes, les seves famílies. És un moment per recordar-los i per solidaritzar-nos amb ells, precisament avui que molta gent els ha d'anar a visitar, les seves parelles, els seus fills. Vull recordar que han de recórrer més de 600 quilòmetres d'anar i 600 de tornar per visitar els seus familiars a la presó, cosa que és també un doble cas. A mig de tots vostès, acompanyant-me, hi ha una variada representació de la majoria parlamentària que hi ha avui al Parlament de Catalunya. És una majoria formada per grups parlamentaris d'Esquerra Republicana, Junts per Catalunya, que ha vingut fins a Alemanya per expressar no només el seu suport a la meva persona, sinó, sobretot, d'una manera molt clara, a les nostres institucions. Unes institucions que viuen des de fa mesos una situació d'ocupació i una situació d'intervenció del tot inacceptables. Nosaltres, aquí hi ha una representació de diputats i diputades del Parlament de Catalunya, som representants de la majoria parlamentària per decisió dels electors. Són els ciutadans i ciutadanes de Catalunya que ens van atorgar aquesta representativitat. Però tristament, la voluntat d'aquests electors no la podem desplegar encara des del Parlament de Catalunya per la interferència permanent de l'Estat espanyol. Avui Catalunya ja hauria pogut i ja hauria hagut de tenir govern. Un govern que respongués a la voluntat popular. El darrer candidat que vam proposar, Jordi Turull, va ser empresonat a mitja investidura. Les interferències de l'Estat ho han acabat fent impossible. No ha acceptat encara els resultats de les eleccions i ha anat posant traves, interferint i fins i tot ha impedit de manera il·legal el dret a la participació, que és un dret reconegut com a dret fonamental. Per això, després de tot el que ha passat, no em refereixo a tot el que ha passat aquí, sinó el que vostès imaginen, de veure com la narrativa fictícia que ha construït l'Estat per tal de subvertir els resultats electorals i aconseguir als despatxos i a les presons allò que no ha aconseguit a les urnes, avui toca insistir una vegada més en allò que és correcte. I el que és correcte és que un Parlament pugui debatre sense cap restricció el nomenament o no d'un dels seus membres com a president de la Generalitat. És el que diu la llei, repeteixo, és el que diu la llei. I a més, és el que ens han encarregat els ciutadans. És, per tant, un principi bàsic de la democràcia. Vaig anunciar fa unes setmanes la meva decisió de retirar provisionalment la meva candidatura a la presidència de la Generalitat per facilitar l'establiment d'un govern. Vaig proposar el número 2 de la candidatura que encapçalo, en Jordi Sánchez, que es troba en presó preventiva des de fa quasi mig any, en una situació injusta i abusiva. Però els poders de l'Estat ho van bloquejar sense cap respecte pels drets dels diputats. Però avui hem de reclamar a l'Estat que canviï d'actitud. Que canviï d'actitud. Que deixi d'entorpir en la responsabilitat del Parlament. I ho fem avalats per la recent resolució del Comitè de Drets Humans de Nacions Unides que exigeix a l'Estat espanyol que garanteixi els drets polítics del nostre diputat Jordi Sánchez a ser elegit president. Ja no hi ha cap excusa possible si l'Estat es vol comportar com un estat de dret. Jordi Sánchez té intactes els seus drets com a diputat i per tant pot ser elegit president del govern. Now in English, the three candidates that
en anglès els tres candidats que el Parlament de Catalunya ha proposat per al president de Catalunya han acabat a la presó i demano al govern espanyol respectar la democràcia i els tractats internacionals i respectar també les resolucions de les Nacions Unides per garantir els drets polítics de Jordi Sánchez. Hauria de tenir el dret de presentar-se com a president de Catalunya. Això seria un signe de respecte a la democràcia. Seria una manera d'iniciar una nova era de diàleg i de negociació. Acceptar els resultats dels electors i reconeixement dels líders catalans com a representants legítims del poble. Per això hauríem de tenir negociacions basades en un respecte mutu. Això és el que Europa espera, és el que el poble català demana, és el que l'economia, la societat i la cultura catalana necessiten. Per tant, la decisió de Nacions Unides, la decisió del Comitè de Drets Humans de Nacions Unides, brinda l'oportunitat a l'Estat espanyol de cambiar de estrategia. Brinda la oportunidad de reforzar su imagen exterior, de reforzarla aportando soluciones para resolver políticamente un problema que a todas luces es político. Y por tanto, ante esta oportunidad que le brinda la resolución de Naciones Unidas, les invito a cambiar de estrategia y a hacer el primer paso para que ese conflicto que es político pueda tener una resolución política. Muchas gracias, quedo a disposición de sus preguntas. Buen día, señor Puigdemont. ¿Podría explicar a partir de ahora quién es la seva estrategia, si será el seu domicili aquí a Berlín, quién será la seva vida a partir de ahora aquí a Alemanya? Bé, jo continuo estant a l'exili i, òbviament, jo he de fixar la meva residència... La meva residència l'he de fixar allà on jo he comunicat a les autoritats alemanyes, on seré, per tant, això no canviarà fins al final de tot aquest procés. Si al final d'aquest procés, naturalment, em permet viatjar lliurement, la veritat és continuar sent a Bèlgica, on vam començar a implantar el govern legítim i on el volem continuar mentre no s'organitza la situació, però mentre no acabi tot el procediment, jo naturalment el meu deure, la meva obligació és quedar-me aquí. A Berlín, sí, sí. Yes, well, vull intentar fer-ho en castellà primer. Mi intención, obviamente, y mi obligación y mi voluntad es quedarme a Alemania, donde he fijado la residencia y he comunicado a las autoridades alemanas estar a su disposición permanente hasta que acabe el proceso judicial aquí. Una vez acabe el proceso judicial, yo soy libre de tomar mis decisiones, pero mi intención en esas circunstancias sería de volver a Bélgica, donde tengo fijada mi residencia para poder continuar a actuar desde el exilio, pero siempre cuando acabe, obviamente, mis obligaciones ante las instituciones y las autoridades alemanas. I will wish to remain, well, and my duty is to remain here in Germany till the end that the final del procés judicial aquí a Alemanya. Jo voldria estar a la disposició de les autoritats alemanyes i si finalment m'alliberen sense càrrecs aquí, la meva intenció és tornar a Bèlgica, però només després de tot el procés, no abans. Què espera del govern alemany? Què espera que el govern alemany l'ajudaria? No.
Jo respecto les decisions polítiques i les actituds polítiques de tots els governs europeus, siguin l'alemany, el belga, el danès, el de Suècia o el de Suïssa. Jo respecto, és clar, les decisions de cada govern i crec en la democràcia europea i sempre la majoria dels països europeus han actuat dins d'aquest marc de la democràcia europea. I jo tinc això passa a la majoria dels països europeus, com ara Alemanya. No voldria interferir en la vida política alemanya, és clar. Jo crec en els valors i en la cultura europea són valors basats en la voluntat del poble que confereix l'autoritat als estats. Jo crec que la Carta Europea dels Drets Humans, jo crec que en la Declaració Universal dels Drets Humans i també els tractats internacionals sobre els drets humans. Aquestes són les bases de les constitucions europees. Quins són els seus plans per avui i per els dies vinents? Jo, de moment, seguiré a Berlín. Aquesta és la meva residència ara fins al final d'aquest procés. No sé què és el que passarà en aquests dies i què és el que faré. Espero poder tornar a la normalitat. Jo vaig estar aquí fa 30 anys. És una de les ciutats més interessants a Europa, però jo no sé exactament què és el que faré en aquests dies vinents. Dins dels meus plans no hi ha res que no sigui restaurar la normalitat i poder seguir servint al meu poble i poder seguir amb la defensa dels nostres drets i els meus drets personals. Tengo que estar viviendo en Berlín porque es lo que he comunicado a las autoridades y obviamente voy a cumplir con las condiciones que ha puesto la justicia alemana. No tenía ninguna previsión de estar en Berlín o en otra ciudad alemana. Mi intención era llegar hasta Bélgica, pero me tengo que adaptar a las circunstancias y ahora estoy en un lugar provisional. La intención es fijar un sitio más estable donde poder estar a disposición de las autoridades alemanas cuando lo pidan, y efectivamente mi comparecencia ante la policía debe ser en Berlín. Estava a Bèlgica, per què ha pres risc de travessar tot Europa per acabar al final empresonat? La meva obligació com a president no era seguir tranquil i silenciós en un lloc tranquil. Jo havia dit des del principi que volia explicar a tota Europa la situació política a Catalunya. I vaig estar a Dinamarca, també a Suïssa, a Finlàndia i
tinc la intenció de viatjar a d'altres països europeus, no tots, però a molts. Això és formar part dels meus deures i, és clar, també això conlleva un risc. Jo no volia anar a Alemanya i quedar-me aquí. Jo el que volia era tornar a Bèlgica, que és on hi vaig anar l'any passat, on tinc tots els experts que em poden ajudar en la meva feina. Jo accepto les conseqüències de risc que he pres, però és la meva obligació de viatjar per tot Europa per explicar a tots els països europeus què és el que passa a Catalunya i a Espanya. Pensa que els estats europeus mediaran. Jo sempre he volgut una mediació internacional. Quan estava a Barcelona, una de les meves últimes intervencions va ser demanar a les autoritats espanyoles, sobretot, acceptar la mediació internacional d'un altre país europeu. Jo crec que el nostre país necessita aquest paper, necessita algú que actuï com a mediador, perquè nosaltres volem parlar, volem negociar, i si les dues parts són incapaces d'engegar un diàleg, llavors jo crec que seria necessari que hi hagi una ajuda d'un altre país o d'una organització internacional per poder oferir aquest espai que beneficia el diàleg. Es quedarà a Berlín? Espero que aquesta situació pugui ajudar, no per forçar, per obligar, no, per fer entendre les autoritats espanyoles que aquest conflicte necessita instruments polítics, una via política per poder resoldre'l, i perquè la llei i la democràcia europea, el diàleg és una necessitat. Llavors, si això obre una nova oportunitat pel diàleg, això seria una bona cosa. Tots els representants catalans volen engegar un diàleg perquè el volen. On? On? No sé. Han estat dies, òbviament, intensos. El dia només perquè desmentir totes aquestes teories de la confabulació. A pocs minuts, diria jo, no sé si va arribar una hora abans de la meva detenció, jo acabava de rebre un missatge que la meva dona i les meves filles acabaven d'arribar a Bèlgica per passar la Setmana Santa amb mi. No us podeu imaginar el xoc que va representar això, però també he de dir que l'adaptació va ser immediata a la situació, que en fi, ha trobat un tracte professional i de respecte alhora a dins de la presó, tant per part dels professionals que hi treballen com per part dels interns en tot moment, i per tant des d'aquest punt de vista, amb les lògiques i evidents restriccions d'una presó, amb els dies de Setmana Santa, que han estat 4 dies seguits amb molt poquíssim temps per sortir de la cel·la, doncs ha estat experiència que reforça les conviccions i la necessitat de continuar
plantant cara a un estat, a una política de l'estat que fa que hi hagi a Europa, al segle XXI, persones patint presó per les seves idees. I això em porta a tornar a exigir encara amb veu més forta l'immediat alliberament dels companys i companyes que són injustament les persones espanyoles. No es tracta només de que ja porten molt de temps, és que no hi havien d'haver entrat mai, perquè aquesta causa no és de presó, és una causa de parlaments. Necessita més parlaments i menys presons, més polítics i menys jutges i fiscals. I per això crec que si alguna cosa pot servir l'experiència és de posar davant del mirall de les autoritats espanyoles responsables d'aquesta deriva autoritària, que aquest no és el camí. Sobre la investidura, jo confio que hi haurà la majoria suficient i que finalment, ara sí, l'estat espanyol aprofitarà aquesta oportunitat que li brinda el Comitè de Drets Humans de Nacions Unides per rectificar i permetre que un diputat que té els seus drets intactes pugui esdevenir president. És l'escenari que contemplem, no hi ha un altre. Ja he dit que la meva decisió era provisional, en el seu moment no he renunciat a res, però ara toca que investim a Jordi Sánchez perquè té els drets i perquè, a més, tenim la raó internacional per part de Nacions Unides, que segurament ja no hi haurà ningú més per damunt, amb capacitat o autoritat moral per poder recordar a l'estat espanyol quin és el seu capteniment. Sí, Catalunya Ràdio, Catalunya Ràdio. Jo no tinc per què renunciar. A mi em van escollir els ciutadans de Catalunya. Jo tinc els meus drets com a diputat intactes. Jo he presentat una demanda davant de Nacions Unides perquè es respectin els meus drets. I en la defensa dels meus drets hi ha la defensa dels drets dels ciutadans de Catalunya de decidir qui vol que els representi o no. I per tant, des d'aquest punt de vista, jo no només faré costat Jordi Sánchez, sinó que faré costat, sobretot, als votants catalans, que el dia 21 de desembre, en unes condicions molt difícils, van anar a votar i van enviar un missatge molt clar. Considera que el fet de ser a Berlín és un obstacle pels seus drets? No, no és un obstacle, no és una ajuda, són les circumstàncies, és la realitat. Necessitem viure amb la realitat i gestionar-la. I no hi havia cap planificació sobre això. Els meus plans era tornar a Bèlgica, però és clar, ara les circumstàncies han canviat. Intentaré utilitzar aquestes circumstàncies per poder seguir amb la meva lluita per defendre els meus drets i els drets del meu país i del poble català per exercir un dels drets fonamentals reconegut per les Nacions Unides, el dret a decidir. És una realitat. Jo no estic lluitant en defensa meva només, estic defensant les institucions, els drets del poble català i les nostres institucions, i utilitzarem tots els instruments que facin falta i totes les eines per fer-ho. Has dit que no tenies plans d'estar a Alemanya. Per què no has agafat l'avió des d'Helsinki? Per què has decidit prendre el cotxe? Sabies que Alemanya podries ser empresonat. Hi ha una informació incorrecta que tens. Jo no vaig agafar el cotxe després de Helsinki. Dos, el que volia era, com ja ho he dit moltes vegades, el meu propòsit era tornar a Bèlgica. No volia presentar el nostre cas a d'altres països, perquè vam començar la nostra defensa a Bèlgica. Tots els nostres advocats estaven allí, tota la nostra experiència i els experts els teníem allí. Llavors seria estúpid recomençar
un altre procés, a un altre país, però ara això és inevitable perquè no tinc cap altra alternativa. El que volia jo era defensar-me ràpidament a Bèlgica, no aquí, a Alemanya. I per què no ho va fer? Perquè... per poder llavors treballar amb les autoritats belgues. Jo, en tot cas, faria una prevenció a l'estat espanyol de no caure en actituds antieuropees, d'entendre que a Europa hi ha una tradició democràtica de respecte. Jo respecto totes les decisions i declaracions i no vull entrar a valorar cap valoració política de cap altre país que no sigui el meu. Per tant, crec que forma part de la llibertat d'expressió i d'opinió de tots els governs. Però només això, un advertiment que la pulsió antieuropea que pugui existir en una part de la dreta espanyola crec que no és una bona sortida. Que tota aquesta reacció al·lèrgica que hem vist a través de molts mitjans de comunicació i de sectors polítics molt de la dreta espanyola que fa ressuscitar aquella vella tradició autàrquica d'un punt antieuropeu no només no és bona, crec que això ens ha de preocupar a tots. Jo crec que justament en el marc de les lleis europees on podem trobar solucions, tots plegats. I això ha sigut un gran avantatge per molts països, també per Espanya, la Unió Europea. I no només en termes econòmics, sinó jo voldria i crec fortament, potser principalment, en termes de valors democràtics. Europa és un gran espai de pau. És un gran espai de respecte als drets humans. Ha de continuar sent així. Evidentment, quan hi ha alguna violació s'ha de denunciar. L'Europa ha de tenir les eines per poder defensar-se, però difícilment podríem explicar-nos al món, allà on els drets humans són violats de forma violenta i cruel, si no tinguéssim autoritat moral interna. Fíjese, cuando he hecho apelaciones al diálogo, que no es la primera vez, pero creo que llevo bastantes años haciéndolo, en mis tres conferencias en Madrid, precisamente, apelé a ese diálogo, puse como condición que no hubiera condiciones. Con eso ya respondo a su pregunta, porque cuando dices que no debe haber condiciones, admites que la otra parte pueda defender, pueda llegar a la mesa del diálogo con sus posiciones de partida. Pero obviamente, si uno accede a una mesa de diálogo, debe ser consciente que su posición se va a mover. ¿Hasta dónde? Pues hasta donde el diálogo nos lleve. Es de lo que permite un diálogo sin líneas rojas y con reconocimiento mutuo. Hay que empezar a reconocer que el independentismo catalán democrático es una realidad muy contundente, de más de 2 millones de personas. Y hay que negociar y relacionarse con esa realidad tan contundente, aunque no guste. Pero hay que partir de ahí. Con lo cual, en un diálogo todo es posible. Hay que ir, obviamente, no cedido de casa, pero hay que ir con voluntad de moverse. Y esta voluntad siempre ha existido por la parte nuestra. Fíjese que siempre cuando me han preguntado esto, y recuerdo la primera entrevista que concedí en Bélgica, creo que fue el de Swag, que hizo el título de eso, dije algo que no era nuevo. ¿Es la independencia la única solución posible? Dije, no, pero es que lo he dicho siempre. No es nuestra propuesta, porque después de varios ensayos, de varios intentos de probarlo todo, es evidente que hay un fracaso clamoroso, especialmente a partir
partir de la sentencia del Estatut de 2010, esta es nuestra propuesta, pero aceptamos que pueda haber otras propuestas. Nos gustaría saber, yo apelo una vez más, ¿España tiene un proyecto para Cataluña? ¿Existe? Porque nos gustaría verlo e incluso discutirlo. Es lo que pedí la última vez que me encontré con el presidente Rajoy, porque estamos dispuestos a escuchar. ¿Tienen algo con qué resolver o más de lo mismo? Porque más de lo mismo no funciona. Com m'havia dit abans, m'havien preguntat si la independència era l'única solució per a Catalunya. És clar que no. Jo sempre havia dit que és la nostra proposta, però és clar que nosaltres estem preparats per escoltar si les autoritats espanyoles tenen algun projecte per a Catalunya. Jo li vaig demanar quan em vaig trobar amb el president, el primer ministre Rajoy, que si tenia l'estat espanyol un projecte per a Catalunya, perquè nosaltres estaríem preparats per escoltar, per dialogar, per treballar-hi, i la resposta era no. I és clar, com pot veure, la seva reacció és empresonaments, processos judicials, etc. El fet que jo utilitzés el concepte provisionalment crec que ja respon a la seva pregunta, però jo no em voldria trobar en aquesta eventualitat. Per què? Perquè jo crec que abans he reclamat que hi hagués un canvi d'estratègia a l'estat espanyol que pogués crear condicions per establir diàleg. Crec que seria un bon començament, sincerament, que finalment, amb l'excusa ja de la resolució de Nacions Unides, es permetés la investidura de Jordi Sánchez. Seria un bon començament. I hem de començar per aquí. I per tant, tota la força la posarem aquí. Actualment ja no ens sorprèn massa coses, però crec que no podem renunciar al que seria no només un guany per Catalunya, perquè hi hauria finalment el govern amb el president que el vol al Parlament de Catalunya. Deixi'm que reclama això el 2018 a Europa, sona una mica fort, però bé, ja seria un gran èxit que el Parlament pogués triar el seu candidat. I segona, que hi hauria un reconeixement finalment per part de les autoritats espanyoles de la realitat dibuixada per les eleccions, que és la realitat que volen els ciutadans de Catalunya. Bé, jo dels detalls del que queda encara viu a la justícia alemanya no en faré cap comentari, en tot cas això ho remeto als meus advocats, que és els que n'hauran de parlar, però efectivament, vostè té raó, seria bastant, diguem-ne, surrealista que les autoritats espanyoles persistissin a perseguir els meus companys per un delicte que no han comès, que és el de rebel·lió, i que els sistemes europeus judicials diferents tampoc reconeixen, que és el de rebel·lió. La rebel·lió exigeix l'ús de la violència. I tots sabem què va passar l'1 d'octubre. Tots ho sabem. Sabem que l'única violència que hi va haver-hi va ser la que va posar la policia espanyola contra gent indefensa i pacífica que volia senzillament expressar-se, que volia expressar-se i que defensava les urnes amb el seu propi cos. Seria per mi una situació que explicaria encara més, amb més evidència, l'absurditat d'aquesta causa. Aquesta causa general contra l'independentisme. I és una causa ideològica. I per tant, tant de bo el que està passant a Europa pugui convidar els poders de l'Estat a replantejar-se la seva estratègia. You, you, that was worth this.
Now, we are ending, please. We are doing the last question. Sorry, I can't. I can hear. Sorry. Res sobre això, perquè jo vull respectar la feina de les autoritats alemanyes, i llavors jo la respecto, aquesta feina, i no dic res. Moltíssimes gràcies. Bé, doncs Puigdemont acaba la seva intervenció des de Berlín, una intervenció que ha començat dient que Catalunya ja hauria de tenir govern a dia d'avui i que no n'hi ha perquè l'Estat ho ha impedit, diu, empresonant els candidats. I per això reclama a l'Estat que canviï d'actitud i que permeti que Jordi Sánchez pugui ser investit president, perquè ha recordat que té tots els seus drets polítics intactes. També ha tornat a demanar diàleg sense condicions. I diu que la resolució de les Nacions Unides li brinda una oportunitat al govern espanyol perquè canviï l'estratègia i pugui resoldre un problema polític fent política. Per això també ha insistit en la necessitat d'una mediació internacional. En aquest sentit, ha recordat que la independència no és l'única solució, que és la seva proposta, però que li agradaria que el govern espanyol fes alguna proposta política per Catalunya més enllà de la repressió. Puigdemont ara doncs haurà de seguir a Alemanya mentre dura tot el procés judicial allà, però després ha explicat que té la intenció de tornar a Bèlgica per continuar treballant des d'allà per Catalunya. Són doncs les paraules de Puigdemont des de Berlín l'endemà que sortís de la presó. Nosaltres ara fem una petita pausa per la publicitat i de seguida tornem amb els esports. Fins ara.